Dice que va. Cinco, ¿no? Cruzarte en la cacheu sea. Si no, seré los protagonistas principales. La que va. La gineta va anéssim més ràpid. Ah, però estan anant bé, eh? Quan se n'emplegarà? La setmana que m'ho preguntes. Que... Si així, en tres camions, mira si solten, imagina't allí en la roda.